Bon dia, ara ens trobem amb Joan Carles Blanc, que d'alguna manera avui ens farà veure la literatura d'una forma diferent, crec. I dic això perquè, Joan, benvingut. Moltes gràcies, bon dia. Ets compositor, no? Sí. I avui la primera pregunta que m'agradaria fer-te doncs, és relacionada, i m'agradaria fer-te, és que ens diguis com veus la literatura des del món de la música, és a dir, si tu ets des del món, ets compositor de, i estàs dins el món de la música, com veus la literatura? Quina perspectiva tens? Bé, quan un està dins de la part creativa de la música, és dir, podríem dir que hi ha dues coses molt diferents. L'autor literari, és el compositor literari, pot prescindir de la música, però el compositor escriu música no pot prescindir de la literatura si vol fer una peça vocal, una peça que per a ser cantada. Necessita un text, per tant necessita un autor literari per poder fer aquella peça. Aquesta és una. Després l'altra cosa és que bueno, té punts similars, la literatura i la música, sobretot dos punts en comú. Durant el segle XX, tant se va la literatura com la música, han evolucionat molt. I no podem comparar les obres que s'han fet al segle XX amb les obres que es feien al segle XIX o al segle XVIII, tant se va musical com literàries. Però sobretot, sobretot, la música ha evolucionat d'una manera, doncs, no es diria molt més, però sí que molt diferent. I aleshores això ha provocat que bé, dins de la història, durant aquest segle XX la música ha evolucionat proporcionalment molt més i per tant s'han fet obres diguem-ne vanguardistes, que ha tingut aquesta corrent que el públic li ha sobtat i aleshores això ha fet que hi hagi una mica de, diguéssim, com a dos rames, per un costat una música més assequible i per l'altre una música que és difícil o és més difícil de que doncs, la gent vagi als concerts a sentir aquest tipus de música. Estic parlant de la música del llenguatge contemporani o com que se coneix la música clàssica contemporània, estic parlant. D'acord, i en el món musical hi ha una diversificació de temes, igual que en la tipologia i escriptura. Així doncs explica'ns la música i la seva diversificació des del teu punt de vista. Aquesta pregunta es pot contestar de moltes maneres. Sí que es pot contestar de moltes maneres, clar, perquè és un punt de vista, és una opinió. Sí, bueno, aviam, quan parlem de música no fem referència a cap tipologia. Quan parlem de música es fa referència als gèneres. És a dir, els gèneres musicals bàsicament són dos gèneres. Un que és el gènere vocal i l'altre el gènere instrumental. A partir d'aquí podríem buscar d'altres gèneres com pot ser la música de dansa, la música de cinema, l'òpera, la sarsuela i després d'altres subgèneres i podríem dir música més actual també, si parlem de subgèneres mostrarem la música folk, la música rock, la música pop, el jazz, etcètera, etcètera. I a partir d'aquí és com classificar almenys d'una manera mínimament coherent tot el que en música es pot arribar a fer. I a literatura, jo diria que potser és més fàcil, però compte, si aprofundim i diem, bueno, narrativa, novel·la, poesia, quants tipus de narrativa hi ha, quants tipus de poesia hi ha, quants tipus de novel·la hi ha, també són subgèneres. I a partir d'aquí tenen aquesta similitud i és. És a dir, diríem que la música i la literatura van una mica lligades, no? Són dos arts. Són dos arts. I com a art que són, doncs bé, pensem una cosa. Un escriptor, quan escriu una novel·la, una narrativa, un poema, les seves frases tenen que ser coherents, és a dir, s'han d'enllaçar els diferents mots, utilitzar un lèxic determinat amb els seus connectors, els seus adjectius, els seus verbs, en fi, tot aquest material per fer aquest tipus de llenguatge que al final quan la persona que el llegeix pugui tindre un sentit. Sí. Allò, amb música passa exactament el mateix. No pots escriure una nota aquí i una nota allà a l'atzar, que s'ha fet. Exacte. També. Compte, s'ha fet. Estem parlant de l'evolució que ha tingut la música durant aquest segle XX. S'ha fet música en daus. Jo tinc una obra que està feta amb un tauler d'escacs, per exemple, amb les jugades... Amb un tauler d'escacs? Sí, amb les jugades d'una partida d'escacs. I depèn de la jugada... Com sona la melodia? Doncs molt bé, assignant a cada casella una nota. I si el cavall fa aquest moviment, a partir d'aquí cau en aquella nota, doncs escriu... O sigui, és creació de música, això és un... És impressionant, és el resultat, no? Sí, sí, clar. Suposo que en el moment en què ho estàs creant deus tindre curiositat de quin resultat sortirà. Molt bé, molt bé. Sí que, doncs, bueno, doncs,
Però aleshores tu has de buscar en aquest material sonor abstracte en un principi, que aparentment no té cap sentit, has de buscar per mig del ritme i de la instrumentació que allò agafi una forma determinada. És a dir, la forma pràcticament hi ha de ser sempre. Encara que dic, en música hi ha peces que no tenen cap forma i no obstant funcionen. El que sí, hi ha una cosa és forma i l'altra continuïtat. Per una peça musical no té forma però té continuïtat, aquella peça la pots escoltar perquè allò té una continuïtat. O sigui, si no té una cosa, té una altra. Millor que tingui les dues, per suposar. I l'autor literari ha d'aconseguir també exactament el mateix, que quan una persona llegeix un llibre, pues, entengui el significat d'aquella frase, i sobretot en poesia, que la poesia és molt més complexa, almenys jo la trobo molt complexa, la poesia, has d'intentar escarbar i llegir entre línies aquell missatge que t'està transmetent l'autor i, sobretot, allò a què es refereix, que a la millor t'està parlant d'un tema sense que surti exactament la paraula que defineix aquest tema. Exacte, perquè tu com a compositor, suposo musical, vols transmetre un llenguatge i el que és escriptor el transmet a través de les lletres, sí. el transmet a través de les notes. Exacte, jo he fet obres que, per exemple, després, si vols n'hi podem parlar, que estan basades en cançons populars catalanes, i no hi ha ningú que pugui dir que allò s'assembla a cap cançó. Les arrels sí que ho són. Posaré un exemple. Una llavor d'una planta no s'assembla al seu fruit, ni a l'arbre que dona aquest fruit. Sí, penso tota la raó amb això. Una llavor d'una maçana, per exemple, d'una poma, ostres, de què és aquesta llavor? No hi té res a veure amb l'arbre i després amb el fruit. Amb el fruit. Doncs bé, doncs en aquest moment estic treballant en això. Estic treballant amb una sèrie de notes estretes, de games, de cançons populars catalanes i transformades de tal manera que et donen tot un sistema d'escales i a partir d'aquest sistema d'escales tu pots anar treballant diferents peces, tu pots crear la teva pròpia melodia, si es pot dir així. Exacte. La base és aquesta llavor. Si tu tires enrere, fas cap en aquesta llavor. Però clar, quan tu veus l'arbre no et pots imaginar mai la llavor com és. Exacte, en això jugues en aquest sentit. No? Jo crec que això ho explica d'una manera molt visual. És una bona metàfora, no? Sí, crec que sí, crec. Sí. Intentes explicar el que està possible perquè la gent ho entengui, perquè a vegades dius, home, m'has dit que això són cançons populars catalanes. No, no són. Està basat en games, per dir una cosa, si el que m'ho estàs escoltant, m'ho està veient, no sap què són games. Games són escales primitives que poden ser de 2, 3, 4 notes i aquí es van anar formant les escales que coneixem avui dia. És a dir que a partir de 3 notes pots fer tot un univers sonor, sense que aquestes 3 notes tinguin una rellevància definida. I aquí està, doncs, bueno, la gràcia del creador és en utilitzar un material, és com un escultor que d'una pedra, d'un bloc de pedra, que això ho va dir un escultor, no em recordo qui era, diu, escolti, com ho fa vostè per fer aquestes escultures? Diu, senzillament, diu, agafa un bloc de pedra i treu el que li sobra i queda l'escultura feta. Exacte. I a Joan Sebastián Bach li van preguntar al seu temps, diu, com ho fa per tocar tan magistralment? Diu, molt senzill, per tocar l'orgue tan magistralment. Diu, l'organista, diu, toco la tecla adequada amb el dit adequat, al moment adequat. És així de fàcil i així de senzill. És a dir, és tan fàcil i tan fàcil d'entendre que realment deixa entreveure la dificultat que hi ha al darrere. Exacte. Clar, que pensem una cosa, les idees més genials són les més simples. Sí, en això tens tota la raó. I ara hi ha una pregunta també, si me permets, a nivell més personal. Explica'ns, perquè tinc curiositat per saber, com t'endinses al món de la música? Mira, la música com un art que és, li fa falta vocació. És a dir, has de tenir vocació. Primera, jo puc distingir 3 etapes a la meva vida. Una que és quan de petit, que sentes tocar pues, algun instrument en directe o a la televisió i allò veus, hi ha alguna cosa que t'atrau.
no saps el que és, però aquell so per tu és màgic, te transporta a un món pues, irreal, a un món pues, que te sentes còmode i que a més té aquest poder de captació. L'altre pas és quan vaig decidir jo vull estudiar música, però com tu no vaig dir vull ser músic. Vols estudiar? Jo volia estudiar música, volia saber què era tot allò, què hi havia darrere d'aquell món. No? Després recordo que vaig voler tocar un saxo en directe i realment me va deslumbrar. El que deu haver detrás sí. de tocar un saxo va. En directe és tot el món de la música. Em va deslumbrar, jo vaig començar a tocar en piano. Però clar, mira, màgic, que fent així amb els dits, allí sonés, i després llegint aquelles notes que t'havien ensenyat, allí sonés aquella melodia que tu havies sentit. Per mi això era una sensació i era final una fita que des de petit volia aconseguir. No? Va ser aquest moment quan vaig dir, vull estudiar música. I l'altra, lògicament, va ser quan vaig dir, bé, ara sí que tinc clar que la música ha de ser la meva vida i em vull dedicar professionalment a la música. Uh-huh. I va ser, bueno, doncs quan ja, doncs, bueno, doncs aleshores ja entren els estudis més forts, ja, doncs, en fi, ja, tens, ja vas a fer estudis superiors, i sí. És a dir, ja t'especialitzes en una cosa com és la composició i la direcció, allà fes la teva especialitat, jo vaig agafar aquestes dues, són molts anys d'estudi, perquè doncs, bueno, ho dic per la gent que es vol dedicar a la música, que és una vida sacrificada, perquè ho és, però té unes parts realment molt reconfortants. I quan has fet un concert, quan has escrit una obra, i sobretot te l'han estrenat, perquè la fita d'escriure una obra és que te l'estrenin, aquella satisfacció que tens, encara que la millor al públic li ha agradat més o li ha agradat menys, escolta les crítiques, i sobre això aprens també. D'acord. I per anar, bueno, per anar acabant amb el tot de l'entrevista, una pregunta que faig i que estic fent a tots els convidats que avui ens acompanyen aquí és quin llibre ens recomanes als nostres espectadors? Bé, m'ho poses molt difícil. Difícil per què? Recomanar un llibre... jo he fet una llista de quatre llibres, si m'ho permets. Sí, sí, tant. Un llibre de diferents temàtiques, i sobretot recolzant els autors més propers que tenim aquí. Exacte, la literatura ibrenca, que sí. Diguem-ne, no? A partir d'aquí, mira, he fet, primer que tot, Miquel Esteve, que aquí dalt, a quatre places tenim la seva casa, que és un autor que escriu molt bé, fa un temps va escriure una novel·la, ha fet aquesta altra, La fi dels secrets, que és una novel·la que tracta de la Barcelona del segle XIV, just quina casualitat, quan hi va haver la gran transformació musical, és a dir, que van passar del que es va dir l'època de l'art antigua a l'art nova. Mm-hmm. Amb música també hi va haver una revolució. El segle de la pesta, el segle de la crisi, el segle de... Tot, quan hi ha sempre una crisi, les arts se'n veuen perjudicades, entre cometes, però després resulta que aquella renovació és una cosa positiva per a totes les arts. I aquí va el renaixement. Ell tracta de la situació de la Barcelona d'aquella època, que no és res més que la situació actual, exactament el mateix. Amb la diferència de que en aquella època la crisi, el poder polític, el poder de la Iglesia, en fi, en aquella època depèn del que feia una cosa, pues, se li feia un càstig i avui dia pues, la cosa que queden una mica impunes. No? L'altra és de l'escriptora de Vallenca, Margarita Aritzeta, que és la primera de les novel·les d'una sèrie, que és La Man Xinès, que tracta temes actuals, també és una trama, diguéssim, de crim organitzat, sí. On es parla del Barcelona World, es parla de Tascastor, i en fi, tal com escriu la Margarida Aritzeta, doncs és realment una novel·la molt interessant, perquè també utilitza un lèxic molt ric, sí. Una manera de fer les frases molt, molt rica i també molt entenedora, que també això interessa. Ah, exacte. L'altre, el tercer autor, Andreu Carranza, no cal dir que és de Feliç, Premi Josep Pla, i que no guanyar el Premi Josep Pla d'aquest 2015. Sí, sí. I d'aquí, doncs, bueno, el poeta del poble, que descriu tot allò que bé, els que hem estudiat en aquest poeta, totes les seves problemes, les seves vicissituds, l'enfrontament, no solament degut a la seva manera de ser, no solament amb l'Iglésia mateixa, sinó als poders polítics que va tenir a la seva època, i al final va quedar pobre recluït. Però se li té que agrair que és el poeta que va fer, mos va fer obrir una miqueta els ulls
del que realment podíem fer nosaltres a la nostra cultura i sobretot a la nostra llengua. I després un clàssic que també és molt actual, rabiosament, però per desgràcia ja no és tant a nosaltres, que és Jesús Moncada. Recomana dos llibres, Estremir la memòria i Camí de Sirga. Camí de Sirga també relacionat amb la literatura ebrenca? Sí, clar que sí. Estremir la memòria són uns fets que van passar fa uns anys al seu poble natal, a Mequinensa, i Camí de Sirga es tracta de la vida del poble, però vista a través del riu. És a dir, tota la vida que li donava al poble el riu, i Camí de Sirga era el camí que les mules pujaven els llaguts, sí, riu amunt, fins a arribar a Mequinensa. Allí es carregaven de carbó, que les mines de Mequinensa, encara hi són, on hi ha que encara funcionen, baixaven carbó fins a 30 tonelades pel riu. I bé, mos ajuda, a mi m'ajuda molt a conèixer no solament el que tenim una mica més riu amunt, sinó la vida que es vivia aquí i fins a Amposta i Tortosa, que era allà on se descarregaven aquestes mercaderies. Sí. Hi havia tant se val mercaderies com transport de gent, era una via de comunicació entre Aragó també, perquè de l'Aragó també venia gent, i tota aquesta zona d'aquí, és a dir, tota la zona de la Ribera d'Ebre i Baix Ebre. I ara, abans d'acabar, vull fer-te una pregunta, bueno, és a dir, farem dues preguntes, al final, que és una mica especial, però abans m'agradaria saber, com a músic que ets, com a compositor que ets, quins projectes tens per al futur? Grans projectes? En aquest moment estic immers en diversos projectes. Un és que està a punt de sortir l'edició d'unes partitures. Estan a punt de sortir? Sí, sí, està a punt de sortir, perquè està feta l'última correcció ja, i segons l'editorial, l'editorial és de Vinci, que edicions musicals, de Barcelona, una trilla que treballa molt seriosament amb les seves edicions, amb molt rigor, està tot fet, i ara estic esperant que es porti a impremta. Hauria pogut estar aquests dies, per exemple, però suposo que trigarà una miqueta més, que són 10 peces per soprano i piano, basades en cançons populars catalanes. No hi té res a veure amb el que he dit abans, sí. No hi té res a veure. L'acompanyament sí, la música de piano sí, i el curiós és que la cantant pràcticament no canta. No canta. Declama. La soprano declama. I té que fer molta... Una obra teva. Sí. Té que fer molta interpretació per poder comunicar i per poder expressar corporalment allò que està declamant. És a dir, una cançó comença perquè tu la coneguis, baixant de la Font del Gat, per exemple, la coneixeràs, sí. Canta la part central, que la coneix tothom, i després ja la lletra l'ha posat l'escriptora Imma Pena. I l'idea de fer tot això és Imma Pena, que quan m'ho va proposar em va semblar una idea, per mi em va semblar una idea genial. I... La professora Imma Pena, no? Sí. De Móra d'Ebre, que és professora de Móra d'Ebre. Ella és el guia. Sí, sí, tant. Sí, no, sí, ja sé qui és, la vaig tindre de professora. Doncs, doncs bé, em va proposar això fa 2 anys o 3, s'han fet les 10 peces, se n'han estrenat 3, És a dir, de les 10 que has fet de les... S'han fet les 10. S'han fet les 10. Estan escrites les 10 ja. Les has escrit tu? Sí, sí. I de les 10, 3... Estem parlant de la música. Sí, sí, sí. Estem parlant de la música. Bueno, sí. Estem parlant de la música. Sí. La Imma em va donar l'idea, em va donar el text, i jo sobre aquest text vaig escriure la música. I ella em va donar, vam enregistrar primer que tot, la declamació de com ella volia que fos les inflexions d'aquesta declamació amb aquest text. Aleshores això jo vaig donar a la soprano que va estrenar, les tres primeres han sigut estrenades, que són les tres que s'editaran ara, en partitura, sí. I bé, i l'altre projecte és que aquesta mateixa col·lecció serà enregistrada, doncs, suposo que al setembre començarem a enregistrar amb disc ja les 10 peces, més una altra peça més, que és un arranjament també d'una peça popular catalana que hi pugui lligar amb aquestes 10 peces. És una mica surrealista, perquè la gent se queda parat, però sí. Les que s'han estrenat han tingut força èxit. L'altre projecte immediat també és la presentació d'un disc, un disc per piano, que ha enregistrat el pianista David Casanova, que és un pianista especialitzat en música contemporània, que també s'han estrenat algunes peces, d'altres també ja fa anys que estan editades,
i bé, pues, s'han enregistrat a l'Escola de Música de Móra d'Ebre. La presentació, la primera presentació es farà allí. No tenim data encara perquè s'està confeccionant el contingut del llibret, on hi participa el mestre el compositor Josep Soler, que és un dels grans compositors que tenim actualment encara vius, i després també per la connexió que parlàvem de literatura i música. L'escriptora Margarita Aitzeta també participa, sí, també escriu dins el llibret. I després dins del món de les corals, que és el que jo, diguéssim, m'encanto més la vida, deixant a part dels de concerts que puguis anar fent ara de final de curs, de primavera, Sant Jordi, tal, tinc dos espectacles, una a Tortosa per la festa del Renaixement, sí, amb la coral Vent de Dalt, i l'altra amb la coral Sant Miquel de Mont-roig del Camp, el dia 19 de juliol, i el dia 13 a Tivissa, perdó, sí, el dia 13 d'agost a Darmós. És un espectacle, és un audiovisual, teatral i musical. Déu-n'hi-do. Hi ha 60-70 persones en escena. Ostres, són moltes persones. L'espectacle dura una hora 40 minuts, aproximadament, una hora 45, depèn. I aquesta vegada es va estrenar l'any passat, aquest espectacle es va presentar l'any passat, amb molt d'èxit. A la primera actuació hi havia 1.000 persones. 1.000? Sí, hi havia 1.000 persones, la primera actuació, a l'acte de presentació. I aquest espectacle va de quan van expulsar els jueus, els sefardís de Catalunya. Sí. Bé, tracta la història, és història d'amor entre un jueu i una cristiana, perdó, una cristiana, una jueva i un cristià, no em recordo ara la veritat. Es tracta de la història d'amor entre dues religions diferents, els problemes que es troben i a sobre dels problemes que tenen per la seva pròpia religió, que en aquell moment són expulsats els jueus, els sefardís de Catalunya. I avui dia hi ha llocs de Turquia i llocs de l'Orient Mitjà que algú s'ha trobat amb gent que parla català, descendents dels antics sefardís que van ser expulsats. I ara sí, per acabar, m'agradaria que pogués donar per a més aquesta entrevista, però no puc per la premura de temps que tenim en directe. En un cas molt particular com el teu, i per acabar l'entrevista, quina cançó ens dedicaries en aquesta ocasió de Sant Jordi? Mira, una cançó, una d'aquí, que és de casa, diguéssim, i una de fora, perquè és molt coneguda. Una és un autor català, que és Eduard Toldrà. No hi té res a veure, podríem dir Vistes al riu, que podria ser similar. És un quartet de corda que es diu Vistes al mar. No tenim mar, però tenim riu, i el riu va per al mar, sobretot al primer moviment. I després una peça que s'ha fet molt famosa, però se sent molt poc, i segur que el que l'escolti li agradarà, que és la part central, l'adagio del concert per a cordes del compositor nord-americà Samuel Barber. D'acord, aquestes són les dues cançons que ens recomanaries per escoltar. Jo recomanaria això. Vull dir, he volgut sortir de la típica cançó. Distingim una cosa, que estàvem abans parlant de gènere, no sé, quan se m'acabi el temps m'ho dius. No, tranquil, encara tenim 5 minuts més. Sí, i doncs de tenir en compte, doncs, però que volia dir això abans, literatura, per exemple, hi ha la literatura comercial, o més fàcil de passar, i la literatura, doncs, que podem dir, potser té les lletres amb més majúscula, no? Sí. Que té un lèxic més elaborat, que té aquelles frases... És que potser és això, el que no se sap valorar potser en aquest sentit entre la literatura i la música, és que la música és sent i la literatura s'ha de llegir. Sí. Sembla en aquest cas la literatura pugui ser més complexa, però realment pot ser més complexa o és la música també, perquè la música s'ha de treballar igual o més. Jo crec que tot és complex, crec que tot és molt complex. Sí, però jo parlo al punt de vista d'espectador, és a dir, jo llegeixo un llibre, veig que el llibre té una peça molt gran, és molt complex, em compro un CD, escolto la música, veig que és una cosa més simple. En aquest sentit, els espectadors es poden pensar també que no hi hagi complexitat al darrere de la música, però realment hi ha molta. El dir música més simple, a què et refereixes? No, música simple no, música, és a dir, el CD és més simple que un llibre. El DVD, el CD de música, sí, és més simple que un llibre. És a dir, aquí tenim per exemple un llibre sí, és una peça més gran, és possible que al ser l'altra més petita la gent
no pugui arribar a entendre que té més complexitat potser la música que la literatura? O pot haver estat fent... Clar, fer un CD requereix, per un costat, que clar, tu escrius a casa sol, per exemple, però després, perquè ja pugui sortir a la llum, si és una peça per una persona, necessites una persona que te l'enregistri, que te la canti, que te la toqui. Sí. Si és per una orquestra, imaginem-nos moure tota una orquestra, passant del mínim al màxim. Sí. Si aquesta orquestra, a més té cor, imaginem-nos la quantitat de gent que pot participar. I després està la part tècnica, és a dir, l'enregistrament, la masterització, la barreja de les pistes, l'edició pròpiament dita, fer el llibret, la gent que participa, que és això que m'estic trobant ara, les traduccions a l'anglès, per exemple, doncs tu t'encarregues d'això, és a dir, hi ha una elaboració realment molt complexa darrere d'un disc. Un llibre, en aquest aspecte, jo crec que és més simple, crec, és portar el manuscrit o l'esborrany a l'editorial, l'editorial s'ho llegeix, diu sí, m'interessa, però els altres ja se n'encarrega normalment l'editorial. El disc té aquesta complexitat, no et cal moure per un llibre, moure 80 persones si has de fer un enregistrament d'orquestra, per exemple. I clar, és molt, el procés és molt més car en aquest aspecte, I clar, que havíem dit abans, no? Hi ha la literatura mediàtica, que no sé si diria literatura, els llibres mediàtics, podríem dir, no? I la música, doncs, també està la música comercial, la música, doncs, bueno, que es compra i que és de consum, que no hem de distingir entre una música i l'altra, tampoc m'agradaria distingir, perquè hi ha una música per cada moment i per cada lloc, i una literatura o un llibre per cada moment i per cada lloc. També tot depèn de l'aspiració que cadascú tingui. I si tu vols aprofundir, vols llegir un llibre que t'enriqueixi, que t'aporti molt, tu també t'has d'esforçar més en llegir aquell llibre, possiblement, no? I si vols una música que t'aporti molt i que et faci reflexionar molt mentre estàs sentint aquella música, doncs també buscaràs una música, doncs, amb un llenguatge, doncs, que realment te demani, t'exigeixi això. I si vols una música que et serveixi de música de fons, o et serveixi senzillament per estar relaxat a casa i senzillament, doncs, mentre estàs llegint, escoltar aquella música, o mentre estàs fent una feina determinada, aquella música que et serveixi d'acompanyant, doncs escolliràs un altre tipus de música. Exacte. Dic que distingir una miqueta sense que una sigui millor ni pitjor, ni no entrem dins d'aquesta baralla de baixa alcúrnia, no entrem dins d'això. Pau Casals va dir que hi ha música bona i música dolenta, i efectivament, hi ha música clàssica molt bona i realment molt dolenta. Hi ha música, diguéssim, de consum, música d'escoltar a casa amb tota tranquil·litat, molt bona, i la música que és molt dolenta. Hi ha de tots els tipus. I que les dades, pues, no passem d'aquí, i crec que aquí ho hem dit tot. Doncs, Joan Carles, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a la Diada de Sant Jordi. Esperem que te regalin molts llibres, moltes roses. Puguis també regalar roses, llibres, el que sigui. Esperem que sí, i demà em vaig a comprar les roses, sí, perquè si no compro les roses possiblement no tindré llibres. Exacte. Moltes gràcies, doncs, per acompanyar-nos i seguir-nos en directe. Gràcies a vosaltres. I acabat aquesta entrevista, nosaltres seguim aquí a la plaça i en seguit tindrem a la Mari Carmen Jiménez de l'Institut Ramon Muntaner per fer-li una entrevista i valorar Sant Jordi del 2015.